gran dia. I volíem parlar de jingles, allò que diuen de jingles d'anuncis de ràdio, d'espots. De fet, escoltarem una mica anuncis de ràdio. De correcte, fet, tota la vida. Perquè tenen veu i tot això. Doncs començarem per el que podríem dir-ne l'arqueologia de l'anunci publicitari de ràdio. Soy la española, una aceituna como ninguna. Estoy rellena de rica anchoa. Soy la española, una aceituna como ninguna. Sobrevivo y su ensalada con la española sabrán mejor. Aceitunas la española. Sí, senyora. Bé, doncs, aquesta la recorda tothom, però en canvi aquesta altra, que és d'una cervesa, potser no la coneixia gairebé ningú. Tenga usted dos cosas en la cabeza. Una es la boina y la otra la marca de su cerveza. Cerveza Oro, cerveza Norte, de la cervecera del Norte. Amigo, qué cerveza. Aquí, la cerveza. Això és el que marcava. Canvi aquest altre és molt més explícit i curt. I encara és més curta que l'altra. Un poco de pasta, basta. Mira si era senzill, eh? Una mica de pasta i here, endavant. Aquest el recordarà, jo crec, molta més gent. Clar, estem parlant d'anuncis que potser només recorden alguns boomers o gent que ja fins i tot ha superat l'època boomer. Però aquest jo crec que fins i tot hi ha gent que no és boomer que el pot recordar. Quiero Danone, dame Danone. Quiero Danone, dame Danone. Qué rico que está. No és del gènere làctic, però també portava llet. Chocolate con leche, Nestlé. Un gran vaso de leche en cada tableta. Chocolate con leche, Nestlé, extra fino. Un gran vaso de leche en cada tableta. I a l'hora de rentar la roba... Me he lavado el vestidito, yo mi blusa me he lavado, lo he dejado muy blanquito, un pedazo me ha quedado, porque, porque... No li té el barriguito, eh? Molt regulant l'etiqueta del producte. Aquesta que escoltarem ara, jo no tinc ben clar si era de ràdio o de televisió. Coca-Cola, Coca-Cola, todo va mejor con Coca-Cola, que refresca mejor, dándole a la vida más sabor. Coca-Cola, refresca mejor, su frescura es mayor. No cal comentar-ho. Sí que podríem comentar que hi hagués un conyac que es deia Bobadilla. Ah. Passarà por todo hasta llegar a 103, Bobadilla 103. Bobadilla, què volia dir? Que era una bobada pequeña? No, venia del tipus d'envelliment del conyac, suposo. No ho sé, no ho he estudiat, eh? Uh-huh. Però era 103, que va acabar generant un acudit de 103... en alguns casos. Bé, és un acudit molt antic que sí. Suposo que molta gent ja no ni recorda. A l'hora de cuinar, hi ha una marca de cuines que va fer famosa. Corberó, Corberó, desde luego. Desde luego, Corberó. Que cocina como un ángel. Desde luego, Corberó, Corberó. Que cocina como un ángel, això m'ha encantat. I no recordava que hi havia una versió catalana d'aquest anunci. Vic, vic. Taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Vic taronja de línia fina. Vic cristall de línia normal. Vic taronja. Vic cristall. Dues maneres d'escriure bé. Vic, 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 vic. I no estem a Nadal, però... És a dir, aquest anunci és indispensable. De la paraula xerinola. Xerinola. Xerinola va ser una paraula que, gràcies a aquest anunci, es va popularitzar, existia aquesta paraula, evidentment, però va haver una època que la paraula xerinola va formar part de les nostres vides. És que jo crec que TV3 s'ho hauria de pensar i fer un col·laborat al migdia que es digués xerinola. Xerinola. Capítol 24. Aquest també el recordarà molta gent. Somos los conditos y estamos requete bien. Conguitos vestidos de chocolate con cuerpo de cacahué.
Bé, actualment un anunci de Conguitos, segons com, podria ser criticat fins i tot, i més el tema aquest de que vamos, siempre vamos a 100. No sé exactament què volia dir. No recordava jo que hi havia un anunci de Butano. Qué suerte que tenemos Butano en nuestro hogar. Cuánta agua calentita nos hace disfrutar. Butano, Butano, qué gran comodidad. Butano es ahorro, Butano es bienestar. Ahora sí que me gusta la ducha. Veus? Abans no li agradava abans el Butano. Bé, n'hi ha un que recorda molta gent, fins i tot els més joves, com aquest. Conserves Garavilla, Bermeo. El Garavilla, sí senyor. Bé, jo diria que el de Butano i el de Conserves Isabel era el mateix autor. Porque semblen francament molt. I tampoc recordava aquest. Lavadora debe ser Coimbra, su cocina debe ser Coimbra, calentador y frigorífico Coimbra, porque al caer el hogar, si es Coimbra estoy tranquila, servicio y calidad. El client va dir que el nom de la marca surti com a mínim 20 vegades en 15 segons. I ho va aconseguir, realment. Va haver-hi un temps en què tots els... hi havia moltíssims anuncis de begudes alcohòliques. Ay, qué fresquito, qué fresquito, qué fresquito. El veranito que va a pasar usted. Para coñac centenario, terri, terri, terri. Prolónguelo con hielo y sel. Coñac centenario, terri. Jo de Terry me'n recordo que era un anunci, te'n recordes l'anunci aquell que veia... Del cavall, la... sí, aquest era el de la tele. Era Mabel Carres, eh? Com es deia? No me'n recordo, jo tenia sempre la sensació que algú m'havia dit que era una parenta del Coxis, del jugador del... Del Barça. Ah. No, però no sé si ho era... No, i d'altres em deien que era la Nico, que després la cantant, o una de les integrants de Velvet Underground, al principi, però jo tenia aquesta informació de Coxis. Hi ha un clàssic que no el podem obviar, malgrat que esperem escoltar la frase que es diu al final, perquè m'ha xocat molt. Es el Fonacao, un desayuno y merienda. Es el Fonacao, un desayuno y merienda y de gas. Fonacao, Fonacao. De a sus hijos Colacao, si les quiere hacer dichosos, los niños con Colacao crecen más fuertes y hermosos. És més, jo recuperaria aquesta frase final i actualment a Colacao li proposaria fer la campanya amb, només amb aquesta veu. La música ja l'hem sentit tant, en canvi aquesta veu no l'havíem sentit gaire. No. I em sap greu, no sé si hem trobat la versió cantada o no d'un clàssic també de mantes i tot això. M'ha sabut greu no poder trobar la versió cantada de N... Colxes... Man... No, colxes... Mantes, colxes i juegos de cama, la mallorquina tiene fama. Ja ho dic jo i així. Però la melodia, el jingle, era aquest. Tan. Bé, hem acabat la tongada de vintage i ara ens anem a un temps que, si voleu, també pot ser vintage, però que ens agafa molt més propers. Per exemple, tothom d'aquesta casa, jo crec, recorda que, això. Si vol vendre a l'alça un pis o una casa, posi la confiança en la gent de Grupassa. Truqui al 900-777-5555. Grupassa. És qüestió de prestigi. Grupassa. No sé si la gent es va quedar amb la idea de prestigi, però com a mínim... No acabava mai, no sé que s'acabava mai. Bueno, perquè... Si no passa una... És que hi havia Santana tocant la guitarra, tio. I havies de donar temps, si no el solo no sortia bé. Bé, un molt més breu, aquest. Mans fredes, cacaulat calent, cacaulat, calent, calent, cacaulat, calent, calent. Jo aquí tenia el dubte de si era la màquina que ella escalfa el cacaulat o era algú que xuclava molt fort a la canya a l'hora de prendre el cacaulat. Era, naturalment, un anunci de cacaulat. Aquest és que, fins i tot, l'haureu sentit aquesta setmana. Maset, maset de lleó. Ma. Maset, maset de lleó. Ma. Vins i caves artesanals. Ma. Des de 1777. Ma. Estem recordant melodies i jingles que sí. Són presents encara a l'antena, com seria el cas aquest, també. Des de 1959. Del bebé.
Va venir un amic meu de Sevilla i m'ha dit, diu, oye, Jordi, el Palacio del Bebé este, ¿dónde está? Queremos ir con un amigo a tomar unas copas. Bé, perdó, és que hi ha coses que no s'haurien de dir, mira, jo les dic, no sé per què. Un amb dues versions diferents, a veure quina us agrada més, aquesta? Carles canvia, Carles repara. O aquesta altra? Carles canvia, Carles repara. Jo sóc de la primera, també. Mm. No entenc per què ho van canviar, perquè aquella ja s'havia quedat en la memòria popular, diguéssim. Aquest, potser alguns que treballem aquí no el recordàvem, i era molt bo. Hi ha d'altres que no es poden esborrar de la memòria per com eren i pel que eren. El veranito, oi, oi, oi. El veranito, como me gusta veranear, el veranito. Aquell any, Jordi Dan va fer un complement a la paga d'estiu i va gravar aquesta versió pels viatges del Corte Inglés. Un altre que m'hagués agradat trobar la versió actual, però n'he trobat una altra anterior, però recordarem una mica quina era la marca i la idea de la música. Miri, miri, miro. Miri, miri, miro. La versió més actualitzada sonava amb veus més femenines i deia miri, miri, miro. Era una cosa així. Precisament va sonar molt en una època en què va haver-hi un concurs de creditors a Miró i era curiós sentir notícies que deien que Miró estava malament i sonava mentre això. Un recent, però també bastant... De tot el que han fet de la grossa, jo diria que és el millor. Ja comprant la grossa. La mare del grup de WhatsApps que envia missatges passades les 12. A veure, ja comprant la grossa. El company d'escola que ha envellit millor que tu. Ja ha comprat la grossa, va causar també un impacte important en la sensibilitat d'aquells que escolten ràdio. I aquesta és una campanya que va funcionar tant per televisió com per ràdio. Encara que siguis de vidre, si no ets en vas, Albert, no hi aniràs. Encara que vinguis de Murano, si no ets en vas... Encara que molta gent el va avorrir, de tant en tant recordar-lo pot anar bé. Les mamzels fent allò d'encara que siguis de vidre, si no ets en vas, el groc no hi aniràs. I aquesta també, jo diria que són xarango o uns imitadors. No teixis més, tot anirà bé. No t'escuidis mai tots aquells moments i deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi, deixa que t'agafi el vent. Rosa dels Vents i la seva campanya d'aquest any, precisament. Ara, si hi ha una... Quan aprenguem a volar, sortirem volant d'aquí. Però si hi ha una que recorda tothom perquè va ser molt insistent per acabar avui, era aquesta. Ja encontré mi primer pisto. Sí, sí. Ya encontré nuestro nidito. Ya encontré un lofán. Aquí ens van quedar, aquí, mira. Ja encontré. Hi havia gent que feia conya amb amb la iaia que diuen al principi, diuen, això qui li expliquen? A la iaia. Ara m'amago sota la taula i no em torneu a veure fins aquí, no sé quan vulgueu. Ja. Perdó, eh? Puc explicar-ho? Explica. Marc Ortuño ballant, el ja encontré. Home, està molt bé. Ei, recordo un sopar d'aquesta casa, sí, bueno. que per començar, no sé si va ser el més memorable que va haver-hi per diversos afectats, però que va començar precisament la festa amb la música de Ja Encontré. Ah, és que forma part de la banda sonora de RAC1. Bastant, aquesta. Eh?